jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de Booktube. Bé, avui ens toca el wrap-up o el balanç lector del mes de març. Increïblement, no sé, els mesos passen d'una manera que jo no acabo d'entendre i ens hem ventilat ja un altre mes. I com sempre, doncs, us vinc aquí a explicar què he llegit durant aquest mes. El primer llibre que vaig llegir va ser Las manos pequeñas d'Andrés Barba. Aquest llibre és un llibre molt curt que em va sorprendre molt. És un llibre que tracta sobre la Marina, que és una nena que ha perdut els seus pares en un accident i arrel d'aquest accident doncs, queda bastant traumatitzada i a més la traslladen a un orfenat on anirà a viure doncs, amb altres nenes. Aquestes nenes ja tenen com una societat muntada allà dintre i s'han d'acostumar a l'arribada de la Marina. I alhora la Marina el que ha d'intentar és doncs, penetrar en aquest grup que ja està molt establert i establir una relació amb elles. I a vegades aquesta relació doncs, estarà una mica en el límit de l'amor i l'odi. Vaig trobar que Andrés Barba, amb un llibre molt curt on les frases també són molt curtes, molt directes, molt punyents, sabia retratar molt bé aquella espècie de nostàlgia de la infància i donar-li alhora un toc pertorbador. És un llibre que no classificaria com a llibre de terror, però sí que és un llibre bastant inquietant i que té elements de terror, té fins i tot una nina que dona bastant mal rotllo i sobretot és un llibre bastant desolador, no? Perquè a la Marina li ha passat una cosa doncs, que és el pitjor que li pot passar en un nen i ho està gestionant doncs, de la manera que ella millor sap, que no té per què ser d'una bona manera. Però sobretot, ja dic, tracta sobre aquest tot que són les nenes i ella i com s'intenten trobar. Després vaig llegir un llibre que m'havia comprat per Sant Jordi de l'any passat, així al límit, que me'l vaig comprar de segona mà, és American Psycho de Bret Easton Ellis i bueno, és el famós llibre en el qual es basa la famosa pel·lícula que ja havia vist, la veritat. Però això no ha fet que la meva experiència amb el llibre fos pitjor, sinó jo diria que ha fet que la meva experiència fos millor. Aquest llibre és un llibre que m'ha semblat bastant difícil de llegir, o més que difícil, que demana bastant del lector. És un llibre en el que trobem llargues descripcions del que porta la gent, de les marques que porten, dels llocs on van a sopar, per retratar doncs, aquesta societat del Wall Street dels 90, on hi havia aquests nois de 20 i pico anys, que basaven tota la seva personalitat en això. Llavors, com estàs a dintre de la ment d'aquests nois, doncs hi ha paràgrafs i paràgrafs que són infinits d'això. Llavors, havent vist la pel·lícula, entenia una mica cap on anava això i el perquè de tot plegat. I per això segurament vaig tenir més paciència a l'hora d'aguantar-ho i entrar una mica en el món que ens estava proposant Bret Easton, bueno, l'autor. Em va semblar un llibre brutal, té molta crítica i sí que he de dir que és un dels llibres més durs que he llegit. És molt violent, però no només violent per les coses que explica, que són molt explícites, la violència que retrata és molt explícita. Patrick Bateman és un noi que doncs, de dia treballa això a Wall Street i de nit es dedica doncs, a matar a prostitutes, a rodamons i bàsicament a tothom que no li acabi de fer el pes. No? Li venen com uns girs, és una espècie de Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Tot i que en veritat no, en veritat és la mateixa persona. I la veritat és que no seria possible sense aquesta societat tan individualista que Patrick Bateman després anés i cometés aquests assassinats i que a més a tothom li donés igual. Li dona absolutament igual perquè estan massa centrats doncs, en les seves coses. En els números màgics que són l'economia, en les seves marques, en anar a sopar a l'últim lloc de moda i ja està. De fet, hi ha molts trossos d'aquest llibre en els que hi ha diversos personatges que tu et perds una mica, ja no saps ni qui és qui, però és que entre ells tampoc no es reconeixen, diuen aquell no és fulà i tu, no, t'estàs confonent amb no sé qui, i els hi dona absolutament igual, i parlen entre ells i no estan comunicant res, cada un està dient la seva. I a més veus que no tenen pensaments originals, sinó que cada un regurgita informació que ha llegit en una guia o una revista que està de moda o el que ha sentit d'algú que li sembla més intel·ligent o alguna cosa d'aquestes. Llavors aquest és un llibre que m'ha semblat increïble, però és un llibre que dubto que torni a llegir perquè m'ha costat molt i no només per aquesta manera com està escrit, sinó perquè trobo que és molt dur, perquè és com molt incideix molt en la societat
i fa una crítica que jo crec que és molt certera, o sigui, realment no crec que estigui sent pessimista, crec que està descrivint una cosa que és bastant real i se'm faria bastant dur tornar a llegir-lo. Ara, estic molt contenta d'haver-lo llegit. Després vaig llegir, ja ho sabeu, ens ho traiem de sobre ja, vale? Vaig llegir els 2 llibres de Blackwater d'aquest mes, diguem, com van sortint cada 15 dies, doncs anem més o menys a 2 llibres per mes. I el primer era La casa i el segon La guerra. Els 2 llibres són de Michael McDowell i són respectivament el tercer i el quart llibre de la saga. És una saga que em continua flipant. Per mi s'està fent ja una mica difícil de ressenyar cada llibre per separat, sobretot perquè són un tot. Es nota bastant que, vaja, no ho sé, però aquests llibres es van publicar ja originalment així de manera serialitzada i per mi l'escriptor ho hauria de verificar, però per mi ho va escriure tot seguit, com un tot, no ara el primer llibre, el segon, el tercer, no? Llavors, s'està fent ja una mica impossible de ressenyar-los individualment i trobo que tampoc no té massa sentit i a sobre em fa por de dir-vos alguna cosa que no hagi de dir, perquè si bé no tot el valor es centra en els girs de guió i com les coses sorprenents que passen, doncs n'hi ha, i trobo que és divertit que cada un ho pugui descobrir pel seu propi peu. Però bueno, res més, dir-vos que La casa i la guerra doncs continuen el llistó cada cop més amunt i bueno, bàsicament seguim encara els Cascade, la família es va expandint, passen gairebé 20 i pico anys des del primer llibre, llavors hi ha hagut temps de que passin moltes coses i de que la família creixi, de que coneixem a nous personatges, de que els que coneixem evolucionin, de que aquestes relacions doncs vagin canviant, etc. I jo és que, bueno, estic enganxadíssima. No crec que necessitin ja més publicitat aquests llibres, però si voleu saber què em semblen increïbles. I evidentment, sent dimecres avui que ho estic gravant això, doncs he anat a buscar ja el 5è i d'aquí 2 setmanes surt de l'últim i és que no sé què faré quan s'acabin, de veritat, és que m'està flipant la saga. Després vaig llegir El pescador, d'en John Langan, que és un escriptor de terror que jo ja havia llegit, però en relats curts, i, bueno, o no tan curts, relats, i és un escriptor que em va flipar en el seu moment perquè vaig trobar doncs, que tenia un coneixement molt profund de lo que és el terror, de lo que són els elements que entren en joc en una història de terror i que els agafava i els feia jugar doncs, a com li semblaven ell. Llavors, aquesta era la primera novel·la seva que llegia, que tracta sobre el Leif, que és un vidu que doncs, ha trobat en la pesca una manera doncs, d'evadir-se una mica i quan un company de feina perd a la seva dona també li proposa que vagi a pescar amb ell perquè ell li ha funcionat i bueno, vol com oferir-li una mà amiga, no? En aquest moment en el que ell ho necessita. Llavors aquests 2 homes senten a parlar, bueno, mentre hi ha com un acostament, no? S'ajuden mútuament, i senten a parlar del rierol de l'holandès, que és un lloc en el que en teoria hi ha molt bones captures, però també té una fama molt estranya associada i a més no surt als mapes, és una cosa que se sap més aviat pels rumors. I a partir d'aquí doncs, comença la part en la que coneixem com va esdevenir, o com li van posar el nom, no? A aquest rierol de l'holandès, què va passar a les terres on hi havia aquest rierol i per què a la gent doncs, no li acaba de fer el pes a aquest lloc. I també sabrem per què a l'amic de Leif, que és qui va sentir per primera vegada això i vol anar, i òbviament estarà doncs, relacionat amb el dol que els dos estan passant i aquest procés que han de fer per curar-se. És un llibre en el que novament John Langan demostra que coneix a la perfecció els mecanismes del terror i en aquest cas del terror còsmic. Ja només en veure com està escrit sembla que estiguis llegint una història de Lovecraft. Ho fa però actualitzant-ho, no? Ho porta al dia d'avui, però és veritat que comença en fer-te una descripció superdetallada en el que et raona absolutament tot, que és molt similar a la veu dels protagonistes de Lovecraft. I per mi aquest és el mèrit més gran que té John Langan. Però he de dir que, tot i que em va agradar moltíssim el llibre, em van semblar més interessants els seus relats, sobretot perquè en aquest llibre hi ha algunes escenes d'acció que em va semblar que no era on més brilla el senyor Langan, la veritat. I em vaig perdre una mica en aquests moments. És veritat que, vull dir, són moments molt puntuals, però són bastant importants per la trama. Ara sé que la mateixa editorial que va editar El pescador doncs editarà més relats del John Langan, que no tinc clar si són els que vaig llegir o són uns altres, o una barreja,
però bueno, que tinc moltes ganes de seguir amb aquest autor perquè és fascinant i per mi és un geni del gènere. Després vaig llegir una cosa totalment contrària, en el sentit de que El pescador és un llibre com molt més dens, i vaig llegir The Massacre at Yellow Hill de C.S. Campbell, que és un llibre de pur entreteniment. És una novel·la curta que combina el western amb el terror, i jo amb això ja m'havien comprat completament. En el llibre seguim a la vídua d'un home que ha mort a les mines del poble. D'una manera estranya, no li acaben d'explicar molt bé com s'ha mort, però sabem que hi ha alguna cosa, ho sabem nosaltres perquè com a lector, sabem que hi ha alguna cosa estranya en aquelles mines. Ella no ho sap, i ella s'ha quedat a càrrec dels seus 2 fills, i està una mica, doncs, ja farta de la idiosincràsia que hi ha al poble i que a sobre ara se les ha d'arreglar ella sola, i amb un parell de collons doncs va, intenta vendre les eines de l'home, no li volen comprar o n'hi donen molt poc, i llavors se'n va a casa del cap de la mina i li diu: mira, m'heu deixat absolutament en res, s'ha mort el meu home per les condicions en les que estava treballant, ara el mínim que pots fer és contractar-me a mi. I els fills li diuen: però mama, com et posaràs a treballar? Vull dir que és raro. I a uns quants quilòmetres d'allà hi ha en Gilbert Ptolemy, que és un esclau alliberat, i el seu fill adoptat, que és el fill real de l'home que era l'amo del Gilbert. Bueno, la cosa és que van junts pel món fent de caçar recompenses, i el que fan és acabar amb amenaces ocultes. En el poble en el que estan s'han de carregar un vampir, i el primer bon dia que tenim d'ells és un nen de 12 anys i aquest senyor entrant a un saló d'aquests de l'oest i fent una bona massacre. Llavors, mentre estan allà, se senten que està passant alguna cosa estranya a Yellow Hill, que és on es va morir aquest miner, i van cap allà per oferir els seus serveis, i allà és on es troben tots els personatges, que val a dir que, per ser un llibre tan curt, m'han semblat super entranyables, i hi ha més parts d'aquesta saga, tot i que tinc entès que es poden llegir per separat, però que continuen sortint alguns personatges, i tinc moltes ganes de retrobar-me amb alguns d'ells, perquè la veritat que són personatges que per la poca estona que passes amb ells et queden bastant. I tal com us he dit, és un llibre que és entreteniment pur, és splatterpunk en la seva màxima expressió, que splatterpunk és aquest terror que es basa en aquest extrem, una mica com les pel·lícules de Tarantino, que a vegades són tan bèsties que fan fins i tot riure. Doncs això, una mica com si estiguessis veient una pel·li de sèrie B, però bueno, em va semblar que estava molt ben fet. A més, ja de passada, tot i que sigui un llibre lleugeret, fa servir tot això per parlar de masclisme, per parlar de conflictes de classe, de racisme, vull dir que també a l'autor li posa una miqueta d'algo. Després vaig llegir el 5è volum de Heartstopper, de la Alice Oseman, que no sé si us n'he parlat mai per aquí, però bueno, és una saga que segueixo, és una saga molt coneguda de novel·les gràfiques, en el que seguim la relació del Nick i en Charlie, que són 2 nois adolescents, que són gais i que tenen una relació i que són molt cookies i de tots els seus amics. I hi ha una sèrie a Netflix que segurament això va fer que guanyés bastanta més popularitat, tot i que era una saga bastant coneguda. Vull dir, Alice Oseman jo sé que ja ho petava bastant, tant amb això com amb els seus llibres. En alguns dels llibres, de fet, surten aquests personatges. I res, en el 5è llibre, en teoria, s'acabava tot, no s'acaba, pel que vaig llegir, s'acabarà en el 6è, jo contentíssima, perquè no tinc gens de ganes d'acomiadar-me d'aquest parell, i és que és tan maco. Llegiu Heartstopper, perquè de veritat, per mi que és per tothom. És una història molt corrent, però explicada d'una manera tan tendra, i alhora tu veus allò i dius: t'imagines que la teva adolescència hagués sigut així? En el sentit de que són nens com nens, adolescents molt madurs, que parlen les coses, bueno, tenen els seus problemes, i òbviament a vegades hi ha problemes de comunicació i tal, però trobo que gestionen les coses com molt bé, i és com... ai, que maco. I després vaig llegir un altre llibre que m'havia comprat l'any passat per Sant Jordi, ja veieu, estic fent neteja ja perquè puguin entrar més llibres, també de segona mà, que era Les vírgenes suïcides, de Jeffrey Eugenides. És un llibre, més o menys, de la mateixa època que American Psycho, ara que ho penso, i que també et fa pensar que què estava passant en aquella època pel cap de la gent. Tracta sobre les germanes Lisbon, que són 5 germanes d'una família, bueno, bastant estricta, i que s'acaben suïcidant una a una. Tot comença quan la Cecília, la més jove, s'intenta suïcidar, no ho aconsegueix, i tot això ja com que instal·la
un ambient una mica enrarit en aquella casa i en tots el que la desenvolta, no? I això, una a una es van suïcidant i la història l'expliquen doncs els nois que les envolten, els nois del barri, però com una sola entitat, també una mica com a les manos pequeñas, doncs és un nosotros, hicimos no sé què, però mai saps qui és en concret. Vull dir, sí que hi ha personatges concrets, però mai et diu que el narrador és un d'ells. Llavors, és una visió molt mitificada, com molt idealitzada d'aquestes noies que ho estan passant fatal i que intenten entendre doncs, aquest succés, no? Que també va trasbalsar l'adolescència d'aquests nois que vivien a prop de les germanes Lisbon. M'ha semblat un llibre increïble. És un llibre també que bueno, no és per llegir si esteu en un mal moment, perquè la veritat és que és bastant heavy. I en elles i crítiques i totes solen anar doncs, a aquesta mirada com voyeur dels adolescents, però jo crec que caracteritza molt bé, no? El món en el que viuen aquestes noies, i tampoc és malintencionat, o sigui, bueno, no sé gaire de l'autor, però vaja, no m'ha donat mal rotllo en el sentit de... Vull dir que són adolescents, ells el que estan intentant és entendre aquestes germanes. I, òbviament, arriba un moment que tu t'has de donar compte, igual que es donen compte ells, que no saben per què ha passat el que ha passat i que segurament tampoc no haurien pogut fer més del que van fer. Que, dit sigui, doncs no va ser gaire, no? Ells s'intenten acostar a aquestes germanes però no poden acabar de penetrar en el seu cap. M'ha flipat, però vaja. Poseu-vos-hi tranquils, si el voleu llegir, perquè... uf. I després vaig llegir Un detalle menor de Dania Shibli, que és un llibre d'una autora palestina en el que explica a través de... Bueno, bàsicament explica una noia, llegeix al diari un article en el que es menciona, doncs això, un detall concret d'una noia a la que van violar en grup i assassinar uns soldats israelis quan van ocupar Palestina. Llavors, ella es comença com a obsessionar amb aquest detall, no? Aquesta és la premissa del llibre. Però en realitat el llibre comença, ja té una primera part en la que seguim aquests soldats, no? I estem amb ells. I la segona és quan seguim aquesta noia. I, bueno, per mi utilitza doncs, aquest detall menor, no? Per parlar-nos de la situació a Palestina, una situació que, com sabeu, doncs està bastant... és un debat que està molt al dia, per desgràcia. M'ha semblat un llibre superbo, molt dur també, i m'ha agradat sobretot perquè normalment doncs, tenim una mirada cap a aquests països i sobretot si doncs, estan en un conflicte, vaja, en ple genocidi, que és com molt... una cosa que ens queda molt llunyana, és una cosa que nosaltres exotitzem, i la manera en la que escriu aquesta autora és que et deixa clar que és com tu i com jo, i simplement li ha tocat viure aquesta punyetera merda. Llavors crec que per això és encara com més... que t'afecta encara més, no? I també m'ha agradat molt que, tot i que tu puguis tenir la teva opinió política, i ella segurament també la té, és bastant ambigua no en el que vol dir en el llibre, perquè jo ja tinc la meva opinió formada i segurament vosaltres també, però en el llibre, vull dir, no intenta com articular el seu discurs ensenyant-te que aquesta gent són dolentíssims, no? Hi ha com una ambigüitat, perquè ella, sobretot a la segona part, a la primera no tant, però ella doncs se'n va a diversos llocs per intentar investigar aquest fet que es va produir fa molts anys i parla amb part de la població doncs, israelí i tal, i tenen una relació com molt cordial, però llavors barrejat amb això veus coses que no són normals, com per exemple que ella no pugui circular lliurement, no pugui anar d'una ciutat que està en una zona determinada a una altra. I doncs això, coses que segurament hem normalitzat i ells els primers perquè ho viuen cada dia i que no són normals. I és en aquests detalls, en aquests detalls menors, on es veu que hi ha alguna cosa que no acaba de rotllar. I a veure, ja només queden 2 llibres. Vale. Vaig llegir Nosaltres qui, de la Mireia Calafell, que és un llibre de poesia, ho sé, això és molt raro, veritat? El vaig llegir, ja ho sabeu, per un club de lectura.
Hi ha una noia al club de lectura que li agrada la poesia, almenys n'ha llegit més que nosaltres, i de fet vaig ser jo que vaig proposar perquè no ens proposava algun poemari de que pensés que podia estar bé per llegir gent que no estem acostumats a llegir poesia, i la veritat és que va ser una experiència super gratificant, no tant per la lectura en si, que també, sinó per després trobo que la poesia doncs, es dona molt a ser comentada en grup i ens va sortir una sessió com super interessant. Em va agradar molt, repetiria l'experiència, sí, segurament, la de llegir poesia, dic, segurament sí, això, si tingués l'oportunitat després de comentar-ho amb algú i dir, doncs mira, a mi això m'ha semblat que no sé què, o no sé, com de compartir-la, diríem. I finalment vaig llegir Fins a l'última pedra, de la Berta Creus, que és un llibre una mica difícil d'explicar. És un home que arriba a un poble així perdut una mica al mig del no-res i troba una dona que està movent pedres. I d'alguna manera es queda allà atrapat i només no pot fer res més que escoltar la història que li expliquen aquestes pedres. I el llibre doncs, es composa d'una part fragments de la vida d'aquest home, l'anem coneixent una mica més, també coneixem per què està a aquest poble, i de la vida del propi poble, no? Tot el que ha passat doncs, en diferents moments històrics. Està escrit en un llenguatge increïble i que s'adapta molt doncs, a cada situació, perquè, com us dic, a cada història doncs, l'explica o té uns protagonistes diferents i passa en un moment diferent i s'adequa molt no, a què t'està explicant en aquell moment. Hi ha també una espècie d'aura, com de realisme màgic o de, no sé, no hi ha elements que identifiqui específicament com a fantàstics, però sí que hi ha una sensació de que aquest poble doncs, té alguna cosa que no acaba de ser normal. I bueno, és un llibre que la veritat m'ha recordat bastant pel format del llibre i pel llenguatge doncs, als llibres de la Irene Solà. Potser és la comparació fàcil de fer, també l'han comparat amb Pedro Páramo de Juan Rulfo, la veritat és que puc veure per què. I res, un llibre molt interessant que navega una fina línia entre la realitat, entre allò més material i una cosa com més onírica o fantàstica, sense anar-se tampoc molt més enllà, si no sou lectors de gènere, no és res que us hagi d'espantar. I fins aquí les meves lectures de març. Tornaré el mes que ve amb les lectures d'abril, com són les coses, després del març ve l'abril, en fi. I bueno, res més a dir-vos. Ens veiem en el proper vídeo. Apa, passeu!